El Reus Deportiu continua invicte una jornada més a l'Hockey Lliga després de golejar el Caldes per 5-1. Tot plegat en un cap de setmana on el Reus masculí ha recuperat el lideratge de la tercera federació i el Reus femení ha sumat un punt de la seva visita al camp del Pontenc. Tot seguit veurem algunes de les cròniques del cap de setmana esportiu. Comencem. El Reus Deportiu va tancar 10 dies intensos amb una victòria importantíssima contra el Caldes al Palau d'Esports. Primer, perquè els ganxets continuen invictes a l'Hockey Lliga després de 6 partits. Després, perquè el conjunt vallejà sempre li ha costat els de Jordi García. I per acabar, perquè amb aquest triomf el Reus se situa com a tercer en solitari de la competició domèstica. El Reus Deportiu, que va saltar al Palau d'Esports amb una bandera roig i negre serigrafiada on s'hi podia llegir Quim per sempre, en homenatge a Quim Carballí, del jove porter de la base, que va morir ara fa un parell de setmanes. També l'equip va fer un minut de silenci abans de començar el partit. Pel que fa al duel, aquest no va començar bé pels interessos del Reus Deportiu. En aquesta acció ben tapada pel Caldes, David Gelmà, l'exjugador roig i negre, recupera la bola i amb un contraatac 1-0 contra Càndid Ballart aconsegueix marcar el 0-1 pel conjunt d'Eduard Candami. La reacció del Reus va ser ràpida. Diego Rojas, amb aquest xut llunyà, va sorprendre Arnau Martínez i va fer l'empat a 1 en el marcador. Una bona recuperació d'Arnau Canal, que va cedir la bola a Marc Julià, va fer que l'holotip provoqués una clara targeta blava. En aquest cas, però, la falta directa, el 15 del Reus no va poder aprofitar-la. Això sí, el conjunt de Jordi García en la superioritat, Arnau Canal va jugar un bon bloqueig amb Martí Casas i va perforar la porteria d'Arnau Martínez per fer el 2-1. Una situació que es va repetir poc després. Ara veurem una jugada on el Reus torna a veure una targeta blava a favor. En aquest cas és Maxi Oruste, qui és el que rep aquesta infracció per part d'Alcaldes, i ara és el xilè Diego Rojas qui va a la falta directa. Novament, igual que en l'acció anterior, la bola no pot entrar. I aprofitant la superioritat, Arnau Canal i Joan Salvat, entre els dos, fan el tercer del Reus. Val a dir que l'acte, però, deixa clar que el gol és d'Arnau Canal, per tant, li donarem la diana al 49 roig i negre. Imatges ja de la segona meitat, el Reus que continuava buscant amb insistència la porteria d'Arnau Martínez. Veiem aquestes dues intervencions del porter d'Alcaldes i de les poques vegades que li van arribar a Càndid Ballart, el porter reusenc va mostrar perquè continua sent un dels porters amb més en forma de l'Hockey Lliga. Després d'aquest xut de Diego Rojas, Marc Julià, que recupera la bola, assistència a Joan Salvat i el capità, que situava el 4-1 en el marcador. Resultat important, victòria contundent del Reus Deportiu davant d'un Caldes que, com dèiem abans, sempre li ha costat històricament al conjunt roig i negre. En aquesta jugada, Guillem Jansà va fer el 5-1 definitiu i, per tant, el Reus, que va poder celebrar una victòria còmoda davant la seva afició. Escoltem Jordi García. Molt content, molt satisfet de l'equip i d'una victòria que corona una setmana que jo crec que ha sigut molt important per nosaltres, per la classificació, per la Champions, per l'ajornament del partit de dimecres, pel partit que vam jugar dijous a Sant Sadurní, que va ser un partit espectacular, i en 48 hores ja tornàvem a estar aquí contra Alcaldes, no? Molt content, molt satisfet. Cada dia estic més orgullós de que tots els jugadors participin de la manera que estan participant. Sé que tenim l'anècdota de la pilota parada, però és una cosa que el dia que es desencalli es desencallarà, perquè l'estem entrenant, tenim jugadors amb qualitat. És una qüestió que penso que el dia que passem aquesta etapa, doncs, mirarem enrere i pensarem com pot ser. Però per sort avui hem jugat molt bé dos 4x3 que han sigut gol, vull dir, molt content. Content de com treballa l'equip, de com competeix, que és el que vam dir que faríem aquest any, no? Moment per repassar els resultats de la sisena jornada de l'Hockey Lliga. Empat a 4 entre el Coi i Calafell i victòries tant de Barça com de Reus per 5-1 contra Igualada i Caldes, respectivament. Empat també entre Voltregà i Noia, el Liceo, que va superar el Sant Just per la mínima, i també repartiment de punts entre Lleida i Alpicat i Vilafranca i Vic.
Vistos els resultats, veiem la classificació amb el Barça líder amb 18 punts, 6 partits, 6 victòries. El Reus, que escala places a la classificació i se situa en el tercer lloc amb 12 punts. I a la part baixa hi trobem Voltregà amb 5 punts, Vilafranca amb 4 a la zona de play-out i Vic i el Picat en zona de descens. En futbol, nova golejada del líder del Reus Futbol Club Redis a la tercera federació. L'equip de Marc Carrasco va superar la grama per 4-0 en un duel on els rojinegres van ser superiors i van dominar en tot moment. Joan Torrents amb un doblet, Ricardo Baz i Josep Ramon Cerdà van ser els golejadors del conjunt ganxet. El Reus, que tornava a competir després de l'ajornament de la setmana passada. Pol Benito i Joan Torrents van ser titulars en lloc d'Aitor Serrano i de Pau Russo respecte al partit contra el Manresa. La pilota que es posava en joc i la primera aproximació va arribar de part de Joan Torrents amb aquesta vaselina que sortia llepant el pal de la porteria de la grama. El següent en intentar-ho, Ricardo Baz, des de la distància amb un xut que va sortir pel lateral i després el portuguès, amb aquesta bona combinació amb Xavi Jaime, la sortida d'un córner, va fer treballar el porter de la grama, que va enviar la bola al córner. I precisament d'aquesta jugada va arribar el primer gol del partit, centrada precisa i mil·limètrica de Sergi Casals i gol de Joan Torrents, rematada de cap del davanter, que va fer l'1-0 en el marcador. I poc després, el mateix Torrents passada a l'espai de Nico Díaz. Torrents, que supera el porter driblant-lo i fa el 2-0 a la primera meitat. Aquest Reus, que amb el 2-0 en el marcador tenia el duel bastant encarrilat. La grama en la principal ocasió de perill del primer temps, una passada de la mort que no acaba trobant rematador. Imatges ja de la segona meitat. Una represa que va començar molt bé. Ricardo Baz va recuperar una bola en defensa, pressionant el central de la grama, i el portuguès, que amb molta sang freda, va definir a la perfecció per fer el 3-0 en el marcador. Partit plàcid pel conjunt de Marc Carrasco, que va tenir el quart en un parell d'oportunitats d'Aitor Serrano. Primer amb aquest xut des del lateral. Tubet, fàcil pel porter de la grama. I després sí, amb aquesta intervenció que va fer Lluís, el jugador visitant. La grama, la seva oportunitat més clara a la segona meitat va ser aquesta pilota al pal, en el que hagués estat un autèntic golaç si la bola hagués entrat. La nota negativa del partit, la substitució de Ramon Folch per una possible lesió. El Reus, però, tot i aquest canvi, va continuar buscant la porteria de la grama i Aitor Serrano li va regalar el 4-0 a Josep Ramon Cerdà a les acaballes del partit. L'equip tenia ganes de més i el conjunt de Marc Carrasco va continuar buscant la porteria visitant i, de fet, amb aquesta jugada, Marc Grau té l'opció de fer el cinquè i després és Josep Ramon Cerdà qui perdona. En tot cas, victòria còmoda i plàcida del Reus per 4-0 i líders novament. Escoltem Marc Carrasco. Estem molt feliços i molt contents perquè crec que també ens feia falta un partit on el guió fos sempre de cara i no haguéssim de sobreposar-nos a situacions. És el que demanàvem, fer un partit madur, fer un partit seriós, de no cometre errors i d'aprofitar sobretot les que nosaltres tinguéssim, i crec que aquest és el guió que s'ha donat avui. Estic molt content, no em sembla un partit millor que el del Manresa, per exemple, però crec que l'equip s'ha mostrat molt sobri, molt madur, i que crec que això és molt important al llarg de les temporades, que siguem capaços de mostrar aquesta maduresa que crec que avui ha mostrat l'equip. Sense fer un grandíssim partit, crec que sempre ha estat guanyador del duel, que sempre ha portat la iniciativa en el partit, tant ofensiva com defensivament, que ens hem mostrat eficaços a cara a porteria contrària. Per tant, content per aquesta valoració, per aquesta situació, i a pensar en el següent. Repassem els resultats de la desena jornada de la tercera federació. El duel de filials entre Sabadell i Girona va acabar amb victòria pel conjunt gironí, que és el pròxim rival del Reus. El Tona va golejar el Manresa per 5-0. Empat entre Sant Cristòbal i Muntanyesa. Victòria per 4-3 del Mollerussa contra el Peralada. I empat a 1 entre Escala i Europa B.
Pel que fa a la resta de partits, triomf de l'Hospitalet per 2-0 contra l'Atlètic Lleida, empat entre Cerdanyola i Prat, el Reus, que, com dèiem, va guanyar la Grama per 4-0, i Badalona i Vilassar van repartir els punts amb un empat a 1. Classificació de la tercera federació, el Reus, que recupera el lideratge de la categoria després del triomf d'aquest cap de setmana i de l'ensopegada del Manresa, i, com veuen, líders amb un partit menys, que és el que queda pendent contra el Prat, que ara mateix encara no hi ha data confirmada. Manresa, Tona i Girona i Mollerussa estan en zona de play-off, i precisament Girona ve el pròxim rival del Reus. Aquest diumenge, a 1:45 del migdia, a Girona, és un partit que es podrà veure en directe per Canal Reus. A la part baixa de la classificació, Grama, Vilassar i Sabadell se situen en zona de descens. Per la seva banda, el Reus femení no va poder enllaçar la quarta victòria consecutiva i es va haver de conformar amb un empat en la seva visita al camp del Pontenc. L'equip d'Adrián Calderón va patir per sumar un punt del camp de les penúltimes classificades. El gol de l'empat rojinegre no va arribar fins al tram final del duel. El Reus femení, que també tornava a competir després de l'aturada de la setmana passada de l'ajornament. Kira Arasa, Anne Larrañaga, Júlia Bernet, Zoe Bonet i Xènia Peris entraven a l'11 en el lloc d'Anna Steinmetz, Gemma Salvat, Abril Sala, Alba Solís i Sara Armengol, respecte al partit de la setmana, el partit contra la Roca d'ara fa dues setmanes. Carme Cendra, ho vèiem abans, i també en aquesta jugada va ser la jugadora que va generar més perill en la primera meitat. És la màxima golejadora de l'equip, i en aquesta jugada controla amb el pit i, sense que la pilota caigués al terra, remata de primeres i gol de Carme Cendra. Aquestes imatges ja són a partir de l'empat a 1, és a dir, aquest és el 1-2 en el marcador. El Reus, que ho continuava intentant, abans del descans, van tenir opcions, les d'Adrián Calderón, per fer l'1-3. Tant a la sortida del córner directe com després en la segona opció de Nil Figueres. I també, novament, des de la cantonada, primer amb aquest xut allunyat del mateix Figueres i després amb aquesta centrada de Júlia Francesc, que no arriba a trobar rematadora, ni Carme Cendra ni Xènia Peris hi arribaven. Abans del descans, una centrada llarga del Pontenc. No s'entenen Kira Arasa i Elsa Bryson, i la central envia la pilota al fons de la porteria, i, per tant, les locals que situen l'empat a 2 en el marcador. Com veuen, hi ha negra nit, partit amb un camp poc il·luminat, i el Pontenc, que va fer el 3-2 al minut 55 mitjançant Berta Batlle. La reacció de les d'Adrián Calderón no va arribar fins al tram final, ja al minut 80, quan Júlia Francesc va aprofitar una assistència de Nadine Pérez per fer el 3-3 definitiu, punt que frena la ratxa de partits consecutius guanyats del Reus femení. Veiem els resultats de la 8a jornada de la preferent. Golejada d'escàndol del Barça C per 0-15 al camp del Cerdanyola. I victòries del Mataró al camp del Sant Gabriel i del Pallejà al camp de la Guineueta. El Porqueres va guanyar el Llerona per 3-1. Pel que fa a la resta de resultats, empat a 3 entre Pontenc i Reus femení, ho acabem de veure, i també punts repartits entre Terrassa i Girona. I els últims dos resultats de la jornada, la Roca i l'Europa B, que van guanyar 3-1 contra el Santa Susana i el Sant Cugat, respectivament. Vistos els resultats, veiem la classificació. El Barça, que té un partit menys, però tot i això és líder en solitari, amb 21 punts, seguit de ben a prop del Pallejà, i també Girona, Mataró i Sant Cugat, que estan a la part alta de la classificació. El Reus femení, encara amb un partit pendent contra el Porqueres, és 8è, amb 10 punts, i a la part baixa hi trobem el Pontenc i el Cerdanyola en zona de descens. Per la seva banda, el Club Deportiu Riudoms va perdre contra la Nucía en la 10a jornada de la tercera federació. L'equip de Lluís Baquer es va veure superat pel conjunt visitant, que amb aquest triomf se situa a un sol punt del conjunt riudomenc a la zona tranquil·la de la classificació.
Després de l'ajornament del partit de la setmana passada contra el Mislata, el Riudoms tornava a la competició amb l'objectiu de recuperar el camí de la victòria. L'enfrontament no va ser fàcil per les de Lluís Baquer, que van veure com la Nucía va mostrar-se superior durant bona part del partit, tenint les oportunitats més clares de gol. La primera ocasió clara va ser una rematada a boca de canó que entre Noelia Vizcaíno i el pal van evitar que la pilota entrés. Al minut 11, però, Lucía Ribas va aprofitar una mala sortida de la portera local per fer el 0-1 en el marcador. L'oportunitat més clara de les riudomenques va ser aquesta acció de Lucía López en una acció que va acabar al córner. A la segona meitat, aquesta acció de Sara Roca va ser la més perillosa per un Riudoms que no va poder empatar i va sumar la cinquena derrota de la temporada. Amb un partit pendent, les de Lluís Baquer són desenes amb 10 punts. El pròxim partit del Riudoms serà contra l'Ebre Aragonès. Obrim la plana poliesportiva parlant de pàdel perquè la reusenca Ari Sánchez i Paula José María van caure en les semifinals del torneig de Dubai del Premier Pàdel. El binomi català-extremeny va perdre contra Delfi Brea i Bea González en 3 sets per 4-6, 6-4 i 3-6. Tot i la derrota, el tàndem continua sent la millor parella del món. Aquesta setmana, nou títol en joc a Kuwait. I del pàdel al voleibol, perquè el primer equip masculí del Club Voleibol Reus ha perdut el primer partit de la temporada a la Primera Nacional. El conjunt ganxet s'ha vist superat pel Balàfia de Lleida per 3-1. Per la seva banda, el sènior femení de l'entitat reusenca continua enllaçant victòries després de superar el Sant Martí per 0-3. Primera derrota de la temporada del Club Voleibol Reus a la Primera Nacional masculina. L'equip de Rubén Martínez es va veure superat pel Balàfia de Lleida per 3-1, amb sets de 24-26, 25-21, 25-19 i 25-18. El conjunt reusenc es va emportar el primer set de manera ajustada, però no va poder sumar cap punt més en la seva visita a la capital del Segrià. Amb dos conjunts arribaven a la cita invictes i amb el cartell de favorits per lluitar per l'ascens, una situació que els locals van saber aprofitar per guanyar els següents sets i aconseguir la victòria. Amb l'ensopegada, el Reus se situa en la quarta plaça de la Primera Nacional amb 4 triomfs i una derrota i un partit pendent. La próxima jornada, el equipo ganchet visitará la pista del Manresa. Lo que hizo que perdíamos el partido es que nosotros planteamos mal el partido desde el inicio. Hemos recibido muy por debajo de nuestros números. No hemos podido casi jugar con los centrales. Balafia ha planteado el saque desde el inicio muy bien. La prioridad es en ataque también muy bien. Y ellos han sabido plantear un plan de juego excelente. Pel que fa al sènior femení del Club Voleibol Reus, l'equip de Cristian Corubó continua intracable a la segona catalana. L'equip reusenc va superar el Sant Martí per 0-3 amb sets d'11-25, 10-25 i 17-25. Un marcador que reflecteix la clara superioritat del conjunt de la capital del Baix Camp davant el cuer de la categoria. Amb la victòria, el Reus es manté en la primera plaça de la classificació amb un balanç impecable de 6 triomfs i cap derrota i amb un marge de 2 punts respecte al Vòlei als Arcs, l'immediat perseguidor. Aquesta setmana, el Reus també rebrà la visita del Vòlei Manresa. En futbol sala, l'Aula Esport Reus va perdre per 5-3 en la seva visita a la pista del Nàstic de Tarragona. El conjunt ganxet va dominar el partit en els primers compassos i va situar-se amb un 1-3 a favor. Els locals, però, van retallar les diferències abans de la mitja part i van sentenciar el duel a la represa. L'Aula Esport no va poder encadenar la segona victòria consecutiva a la Primera Catalana. El conjunt reusenc va perdre contra el Nàstic en un duel on els grana es van avançar amb un gol de César Ormaechea. La resposta dels ganxets va ser ràpida i efectiva. Alain Durador, segons més tard, va fer l'empat, Jonathan Rey va certificar la remuntada i el mateix Durador va fer l'1-3 al minut 11. Abans de la mitja part, Genís Calvillo va fer el 2-3 i David Gabriel va situar l'empat en el marcador, resultat amb el qual es va arribar al descans. A la represa, Òscar Llurba va capgirar el marcador pels tarragonins i Gabriel va sentenciar amb el 5-3. Amb la derrota, l'Aula Esport és cinquè amb 9 punts. El pròxim partit serà un derbi reusenc contra el Club Futbol Sala Reus. En bàsquet, el Reus Deportiu va sumar la segona derrota de la temporada després de perdre per 4 punts de diferència a la pista del Barberà, un rival directe en la lluita per l'ascens de categoria. Amb aquesta ensopegada, el conjunt de Pere Freixas és un dels 4 equips que encapçalen la Copa Catalunya amb un balanç de 5 victòries i 2 derrotes. Partit complicat del Reus Deportiu a la pista del Barberà.
El conjunt roig i negre va veure com els locals se situaven per davant en el marcador en el segon quart i amb un avantatge que es va arribar a ampliar fins als 16 punts de diferència en alguns punts de l'enfrontament. Al descans, el Barberà guanyava per 9 punts. A la segona meitat, a poc, l'equip de Pere Freixas va retornar al partit i va anar retallant les distàncies a mesura que passaven els minuts. Faltant menys de 2 minuts, els roig i negres van situar-se per davant en el marcador amb 62-63, però un parcial final de 5-1 va decantar la balança pels vallesans. Amb aquesta derrota, el Reus Deportiu perd el lideratge en solitari de la Copa Catalunya, però es manté el grup capdavanter de la Lliga amb 5 victòries i 2 derrotes. Aquesta setmana el Reus rebrà la visita del grup Barna, rival directe en la lluita per les primeres posicions. I aquesta nit, a partir de 2:15 del vespre, nova edició del Cercle Central. Avui repassarem la golejada del Reus contra la Grama per 4-0 amb Aitor Serrano, l'atacant del conjunt roig-i-negre. I ara sí, amb el repàs de l'actualitat del cap de setmana esportiu, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir tota la informació a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també a les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança i que passin un molt bon dilluns.